cotxe i en aquest cas entrarem i intentem revisar-lo tot el que puguem per veure si possiblement allí hi ha alguna cosa que no quadra també. Ja hem trobat una dintre de l'apartament i ara veurem si dintre del vehicle o a l'exterior hi ha alguna cosa. Mireu com es torna a centrar amb el vehicle, quan torna a mirar-lo, ja l'han trobat una vegada, no importa. El guia li diu que torna a buscar i el gos es torna a posar una altra vegada al solfa i torna a posar-se en búsqueda. Com veieu, farà tot l'exterior del vehicle. Penseu que el vehicle l'ha estat donant al sol, està calent, fa calor, el gos també pateix aquesta calor que tenim nosaltres, però és un gos de feina, està acostumat a treballar així i tant el guia com el gos aguanten dies com avui. Està intentant mirar a veure si hi ha alguna cosa en l'exterior que pot haver-hi per acabar de donar la volta. I el segon guia ha observat dintre del vehicle que també hi ha unes maletes. Aquestes maletes també seran revisades perquè no es conformen només a mirar a l'exterior, sinó també a l'interior. Posarem primer a mirar les maletes per veure si possiblement dintre de les maletes pot haver-hi alguna cosa sospitosa, un doble fons, amb roba impregnada, etc. No sabem què pot passar, per tant, col·loquem les maletes en posició perquè la gossa pugui recercar. Mireu com està la gossa pendent de tots els moviments que està fent Mario, perquè està veient que li està col·locant maletes. Ella sap el que és això, buscant maletes sap el que és. Sap que possiblement o en el cotxe o en les maletes hi ha alguna cosa, no sap si hi haurà, però pot ser que sí que hi hagi, i amb això és el que juguem. El gos no sap si hi haurà, però serà lo suficientment intel·ligent per entendre que ha de buscar sempre, i amb intensitat, que és el que volem nosaltres. Ara Sant Mario col·loca les maletes, una mica separadetes, perquè la gossa pugui treballar bé, i quan estigui tot preparat, el Mario li donarà el vistiplau, i quan el Gerard vulgui, començarà a revisar-nos les maletes. Una altra vegada igual, és un vehicle d'una forma, les maletes exactament igual. El gos té que revisar les coses. Penseu que qualsevol cosa que hi hagi dintre sortirà possiblement d'un foradet de res que hi hagi, i això és molt important, que el gos posi el nas absolutament en tots els forats. Mireu com va relliscant, no para de donar voltes, mireu la cua com va a tota velocitat, perquè s'està passant bé, sap que trobarà, sap que hi ha la possibilitat de trobar, fa calor però no importa, continua posant el nas, revisant cada maleta, la indicació del seu guia, com dient, bueno, en alguna d'aquestes trobaré, doncs insistim, una altra més, doncs continuem. Possible que hi hagi aquí, no ho sabem, la gossa ràpidament ha començat a gratar igual que abans, ens està indicant que aquesta maleta hi ha alguna cosa que no quadra, el seu guia li insisteix com dient, segur és aquesta maleta, efectivament és aquesta maleta. Molt bé, Gerard, molt bé, Cora, que no havia dit el nom, es diu Cora. I com ha trobat, un aplaudiment per ell. Molt bé, perfecte. Aquí hi havia molt poqueta quantitat comparat amb el que hi havia abans, molt poqueta quantitat, que és el que posem en una maleta perquè existeixi. I una altra vegada el premi. La manera com té de premiar el Gerard amb la seva gossa és dient-li, ho has fet bé, he disfrutat, has fet bé la feina, l'entrenament és perfecte, estàs en bon camí, i és molt important aquests exercicis d'interacció, de fer-li sentar, de fer-li venir, de fer-li saludar, i un saluda, i final per nosaltres. Gràcies per estar aquí, gràcies, un aplaudiment per ell, que s'ho mereix. Gràcies, fins la pròxima.